Seguint el model de projecte de ciutat presentat en campanya electoral, el grup municipal de la CUP de Reus proposa diverses mesures estructurals per establir un canvi de model basat en l'àmbit social, cultural, econòmic i d'habitatge. Apostar per l'economia social, internalitzar alguns serveis públics, així com fomentar el comerç de proximitat, són algunes de les premisses, per exemple, en l'àmbit econòmic. Després de tot el que estem passant fins ara, allò que realment donarà resposta és un canvi de model i implantar una nova economia social i solidària. I, a més, que realment també li hem de donar importància, és el fet que la cultura també s'ha de considerar un bé de primera necessitat, en tant en quant la cultura com a accés al coneixement, com el fet de creixement personal i de cohesió social, sobretot, ha de ser també un espai al qual també li hem de donar resposta. En aquest sentit, el grup municipal aposta per un model cultural més diversificat i amb menys públic, amb espectacles de petit format i de proximitat, entre moltes altres propostes. Pel que fa a l'habitatge, la CUP de Reus parla de la manca de pisos públics i posa de manifest la necessitat de polítiques de sobirania residencial per fer front als habitatges buits, propietat de les entitats financeres. Per altra banda, la CUP també reitera que es modifiqui el pressupost d'aquest 2020 en funció de les necessitats actuals causades per la crisi sanitària, entre altres mesures de caràcter social. Realment, potser a diferència d'altres partits polítics en el qual les mesures que s'estan duent a terme són mesures urgents, nosaltres creiem que aquestes mesures poden donar resposta ara i aquí, però que realment poden ser una mancança a mig i llarg termini. Per tant, parlar de projecte vol dir parlar de model, parlar d'una ciutat que volem en un futur, no? I per tant, aquest projecte que ha defensat la CUP sempre és el vàlid ara, sigui abans o després de la Covid-19. Totes les propostes seran presentades en la propera reunió de la taula per a la reactivació econòmica per Covid-19 a Reus.